passar a la joventut? Jo amb 32, la més innocent del món, de feliç, me declavava per tots els costats. Però ara no me la clava ningú, sabia. Es pot anar a pitjor i a pitjor anem. Mira, amb 25, 36 o 37, ai, em menjava el món. Jo, amb 26 anys, un 35, canviava el sistema, Els anava a explicar jo als polítics estos, Si tinguera jo 35 anys, me cabe en la puta, cremava Hisenda, Cremava Hisenda. Als alumnes els feia visualitzar. Mira, visualitza. Mira, ves amb el professor. Ves, a veure si aprens un poquet. Ai. Mireu, imagineu-vos d'ací a 30. Com s'alçarem? Què les dejunarem? Quines energies tindrem? Jo almenys espero que els meus fills siguin millors persones que jo, no? Com a mínim que n'hi hagi certa evolució, no? S'imagineu que d'ací a 30 anys encara estem junts? Tu el groc. No, el groc no, que no m'agrada el groc. Sí, que eres un soler. Doncs jo el blau, no? Ai, l'empresari. Sí, que tu tens una pime. I Jesús el groc. L'incendiari. A veure qui cau. Gràcies.